Les altes temperatures han deixat ja 3 treballadors morts per cops de calor durant la seva jornada laboral a Madrid. Un repartidor, un operari de neteja i un treballador d'una nau industrial han estat les víctimes d'aquesta segona onada. A Mallorca s'estan prenent totes les precaucions i seguint totes les recomanacions per evitar casos similars. Amb aquesta premissa principal, els serveis s'han de seguir prestant, el que intentem és extremar i donar recomanacions a tots els nostres treballadors perquè puguin evitar en la mesura de lo possible qualsevol cop de calor. Evidentment, les feines que es fan s'han d'atendre en cas de perill per excés de calor, i en el qual es dona, pues, per una banda, que se posin a sombra, obvi, i preferiblement en àrees on hi hagi aire, si pot ser amb aire condicionat, en cabines de vehicles que estiguin climatitzades, si són vehicles no climatitzats, que alhora tenen un temps de descans. A Palma, els treballadors de Malla han demanat canviar l'horari per evitar, així, les hores de major exposició al sol i majors temperatures. En lloc de començar a les 6, començar a les 5:30 i fer un canvi d'horari. No és impossible, és una cosa que l'estem estudiant. Hi haurà que prendre la decisió conjuntament amb els sindicats, i si ells estan d'acord i l'empresa ho veu possible, doncs haurem d'adaptar els horaris. Altres municipis de les Illes també estan en alerta. De fet, després de desconvocar la vaga als municipis d'Alcudi i Sa Pobla, Comissions Obreres revisarà que es compleixin tots els protocols per protegir els treballadors. Estamos detrás de que se cumplan los protocolos. Es verdad que ahora estamos pidiendo, después de todo lo que está pasando, estamos pidiendo que se revisen la ropa que llevan, que es de poliéster, es decir, y que se revisen también los zapatos que llevan de seguridad, que también los llevan en invierno y en verano. Y entendemos que todo esto se tiene que regular. D'aquesta manera, les institucions i empreses encarregades del servei esperen poder fer front a aquesta onada de la millor manera possible.